rematem el programa amb futbol femení. Amb futbol femení, avui és el dia, avui el celebrem amb la Berta Fola. Com estàs, Berta? Benvinguda. Molt bé, molt bé. Dos setmanes consecutives venint... No, va ser al principi el 4 de maig. Mira, si t'estimo tant, que sembla que... No, perquè estàs explicant... No. Sembla ahir que estiguessis aquí. No, vam estar explicant el cas de la COPE. El cas de la COPE, d'estafa, de suposadament estafa. Sí. Mare Déu. Però avui amb una bona tònica, diguéssim, no? Sí. Futbol femení s'ha de posar en valor. Clar, avui s'ha de posar en valor i jo crec que hem de repassar... Perquè nosaltres pensem que això fa 4 dies, no? Clar, perquè fa no. 4 dies que estem però jugant. Té història, eh? I té molta història, molt més abans del que nosaltres ens pensem. Clar, perquè aviam, on que... comença? Digueu-me vosaltres on creieu que comença això. Uau. 1900. No, no, diu on. Ah, on? No, no, on. A on? A Alemanya, diria. No, encara una mica més lluny. Una mica més lluny. Comença a la Xina. A la Xina? A la Xina i comença entre el 25 i el 202 abans, 220 abans de Crist. Ai, Déu meu, abans de Crist passa tot. O sigui, abans de Crist ja passa tot. Eh? Ja començaven a jugar a la piloteta, doncs sí. Dient, jo el 1900. Com pot ser des d'allà? Doncs la veritat és perquè es van descobrir uns frescos amb una localitat que es diu Tzu i allà uns frescos de l'època, tot això amb una sèrie de precisions de les dates, que més o menys és això, doncs, en el 200 i pico, del 25, ja sabeu que va al revés, eh? Del 25 al 200 i pico abans de Crist. O sigui, allà ja van començar les pesquisses i van trobar que les dones jugaven a algú semblant al que és el futbol femení. I per què, Berta, si fa tants d'anys que el futbol femení existeix, s'ha començat a reivindicar fa molt poc? Se li ha donat visibilitat fa molt poc. Aquest és un tema boníssim, no, perquè no s'ha deixat de jugar mai. De fet, ara farem un repàs una mica passant per segles i tal, però no s'ha deixat de jugar mai. El que passa que no s'ha donat la importància també amb unes eres molt patriarcals, d'alguna forma, la dona estava molt educada a lo que és a la família i poca cosa més. Vull dir que no se li donava la importància que la dona també... Però no és el futbol, qualsevol esport que hagués despuntat. De fet, la primera pesquisa que tenim d'una dona que va fer 240 i pico gols en el 1900 i pico, ha sigut una dona nord-americana, però, bueno, però això vol dir que sí que n'hi ha, però no ha estat, diguéssim, documentat tampoc. Clar, clar. Llavors, al llarg de la història, tot això, nombroses lluites, etc. Hi ha un tema molt important, ja passant de la nostra era, perquè sí que hi ha moltes més coses, però tampoc anava a fer allà un repàs de si del 220 abans de Crist teníem temps, eh? Però coses importants. El primer club de futbol per dones a nivell mundial es va anomenar British Ladies Football Club, que va ser fundat en el 1800. 94, un activista també per drets de la dona. Clar, tenim de fet una foto. Sí, aquestes són les primeres dones que estan documentades de com anaven, fixeu-vos una mica amb la indumentària. Clar, l'uniforme, diguéssim. Anaven amb botes, molt tapat, màniga llarga, pantalons llargs. Que heavy. Un tros de pilota, sembla de bàsquet. Bueno, perquè en aquella època sols hi havia cuir, no es treballava una altra cosa, però és igual, les pilotes, per exemple, de béisbol, aquestes també eren de cuir, a més eren dures i feien mal, eh? Si més no, elles també ja portaven el cabell recollit, vull dir, d'alguna forma també, perquè tot això també doncs, molesta, no? I aquesta, doncs sí, és el del 1800. Sí. També s'estima que en el segle XVIII va existir una tradició escòcia que enfrontava els partits de futbol per equips de dones casades, aquesta és una curiositat, contra equips de dones solteres. Hosti. I aquest esdeveniment eren considerats perquè els assistents escollien les seves futures esposes. Vull dir que tenia més enllà d'una part esportiva, sinó d'una part de mostrar quines eren les casades. Un first date amb pilota. Amb pilotes. Un first date de pelotes. Un first date de pelotes. Ara ho hem lligat bé. Ara ho hem lligat bé. Una altra curiositat, el primer partit de futbol femení que es va celebrar a Anglaterra va ser el 1895 i va comptar amb l'assistència de 10.000 persones. O
Està molt bé. Sí, va estar molt bé. Una altra curiositat, durant les dues guerres que van haver-hi, es va suspendre, diguéssim, tot el que és els partits oficials, però van, amb un decret, van considerar que podien jugar les dones perquè a falta d'homes doncs, podien jugar elles. Clar, com a últim plat, no, diguéssim. Com a últim plat, és a dir, última opció. Per decret es queda anul·lat totes les competicions esportives, però les dones les deixem jugar. Aquí és, hi ha una evolució també de l'indumentària de la dona. Hi van totes igual. Sí. I ensenyem una mica de cama. Ensenyem una mica de cama. Ja van posar pues, amb les calcetes, diguéssim, que, són, sí, que se li diuen, no? els mitjons. No? Les bambes ja tenen una miqueta més de lligam, perquè clar, amb aquelles botes anteriors es podrien fer unes fissures i unes trencades de... No, i que les altres no anaven totes del mateix color. Llavors, com saps amb qui vas? Clar, jo li donaria una altra. No, s'ha de tenir en compte. Passaries a l'altra. No, però no. Aquesta ja és una evolució una mica més... més a el que estem trobant més ara, no? Més apropant-se a la nostra... Sí. Què més curiositats? Amb gorret, totes, que moltes. Sí. Aquí sí, tenim més imatges. Bueno, sí, aquesta potser és posta... No, jo diria que és anterior a la darrera, sí. Perquè sí que veieu que hi ha l'evolució també un altre cop de les calcetes de les bambes sí. i això, però ja anaven amb una indumentària més entre el bany, no? I el futbol en si. Una mica sexis, eh? Una... Sí, no, està bé. Això... Però sí que és un canvi. Primer pensava que eren els àrbits. Ah, els àrbits. No. Són els àrbits. No. No, però sí que és veritat que si hem de dir una de les fites més importants que es va estendre a un... Es va estendre, o sigui, hem dit que es va oficiar el 1895, sí. Un dels primers partits, no? Van haver-hi moltíssimes persones, però fins al 1921, ojo, que és abans de les guerres, van crear un altre decret per considerar un esport poc apropiat per les dones. Oh. Això va ser 50 anys després, el 1971, fa 4 dies, que van aixecar aquesta prohibició. Per tant, vull dir que encara estem... Fa pena, molt, realment. Sí, perquè... Bueno, és que igualment en totes les competicions la dona, ja no sé si en públic femení, en futbol femení, la dona en competició s'ha vist molt poc beneficiada, no?, d'alguna forma. I tu... Si et fixes, ara, a les escoles, moltes nenes juguen a futbol. Moltes. Anava a jugar a futbol. Sí. Fan... Com es diu això? Això està molt bé, les noves generacions. Entre escoles i tot. Però que ha ajudat molt també als nous referents que estan tenint ara al futbol femení. Bueno, perquè també tenen on emmirallar-se. Si clar. N'hi ha on emmirallar-se... Si no hi ha referents, què hi hem de fer? Referents, doncs, bueno, doncs no tindràs... Tu, llegint aquestes dades i explicant-nos aquestes històries de que té tan poc... tan poca importància antigament al futbol femení, com et sents sent dona i relacionada molt amb l'esport? Doncs, bueno, més que sentir-me, jo crec que ara s'està evolucionant i molt ràpid. Vull dir que ara estem guanyant totes les copes, sobretot el futbol català, també femení. Sí. Jo crec que s'està fent a passos agegantats de donar-li un espai a la dona, que la dona pot ser competitiva. De fet, és molt més competitiva que l'home a nivell esportiu, I hi ha grans fites en tots els esports, ja sigui de trail, al golf, a hockey, a més esports que sempre estan considerats com a... També hi ha una part de la societat que tot això també està abraçant que la dona doncs, pot ser igual a més a competitiva i això també ens ajuda a tenir una visibilitat. Jo, per tant, sempre que es construeixi en positiu, trobo que té molt de... Ja no diria ni mèrit, no? I tampoc m'agrada la paraula empoderar, perquè al final empoderar vol dir poder, vol dir tenir poder. No tenim poder. Al final esteu fent una cosa... I allò d'empoderar és que al final destruiran la paraula, perquè és que tot és empoderar-se ara. Però jo, des del meu punt de vista, trobo que no està ben usat, perquè empoderar... La paraula és exercir poder. Nosaltres no hem d'exercir poder, sinó hem de tenir el nostre lloc a nivell esportiu i competitiu. Igual que tothom. Ho ha tingut durant anys, doncs ara... I llavors, doncs, crec que això és
alguna cosa que s'està treballant de forma positiva, i això també ens portarà també una... Pues, és que en gimnàsia rítmica, que també hi ha homes, per exemple, també passa al revés, un home fa gimnàsia rítmica tampoc és algú molt poc vist, clar. Però... I durant molts anys molt criminalitzat, fins i tot. Sí, clar, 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 perquè potser eren d'una condició sexual que tampoc volien mostrar-ho, no? Vull dir, jo crec que hi ha molts tabús que s'han de... que s'han d'enfortir, s'han de treballar... Tot i que això ara tenim molt bones notícies, i és que a casa nostra tenim el futbol femení del Barça, que ho està petant. Ho està petant... De fet, l'altre dia el vam veure a Plaça Catalunya, a l'igual que els homes celebrant la victòria del Barça, bueno, i això està mateixes, molt bé. Elles mateixes deien que s'assombraven que la gent sabia el seu nom. Dir, clar. És perquè estan omplint estadis. Clar. És a dir... el que sí que és veritat que és amb una igualtat de condicions. Tot això és, encara tenim encara molt falta. Per fer. Clar, a nivell, per exemple, d'una Alexia Putellas, que és la que més destaca dins del grup femení del Barça, cobra molt poc. És un 10% d'un dels... Comparat amb un home. Que estigui començant una... per aquí, ja això s'ha de canviar, no? Sí, però clar, hi ha tantes coses... Però mireu el que està passant amb el Vinícius ara fa 2 minuts, que va sortir ahir en el camp, no? O sigui, si encara estan cridant contra l'homofòbia, contra el racisme... No. Doncs imagina't també el món de la dona, vull dir, no és el que sigui més o menys, sinó que també te queda molt per treballar. Ja. Però és curiós que solament aquest tipus de crits, aquest tipus de falta, passa en el futbol, però passa en el futbol tant amateur com dels teus fills que els portes a jugar un partit, sí, i de repente està, de sobte hi ha un pare que comença a cridar a l'àrbitre i el criu té 6 anys, o sigui, cal... Doncs, històricament, el futbol també té això. O sigui, vés a un partit de tennis i veus una falta, ningú crida. Ni es dedica a dir o insultar, no? Ni a l'àrbit, ni al jugador, ni el que sigui. Llavors, per tant, jo crec que et queda molt el tema. Hi ha un tema cultural forçós que estem portant, i això fa que no, que bueno, que l'evolució sigui més lenta. Clar. Doncs clar que sí, des d'aquí ho reivindiquem. Gràcies, Berta, per estar avui al Sense Control, i feliç dia del futbol femení, que s'ha de posar en valor, com dèiem. Gràcies.